DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo. Molt bona nit, un divendres més. Estem aquí a la Diari per parlar de música. I avui és un dia molt especial perquè és l'últim de la temporada. I l'últim de la temporada, com ja vaig fer l'any passat, és tindre el meu amic, col·laborador, i que gràcies a ell us hem passat uns grans moments al programa, que és Mike Platinas. Mike, bona nit, com estàs? Hola, bona nit, estic molt bé, com sempre positiu, amb l'ànima dalt de tot, ja ho saps. I, doncs, primer de tot, saludem a tots els que ens esteu veient, no? Tant els que ens veieu en directe a través de Lleida Televisió, a l'espai DJs de Lleida dintre del Diari de Santi Roig, com els que després ens veieu a YouTube, perquè hi ha gent que ens segueix a YouTube i fa comentaris i diu coses, no? Per tant, us saludem a tots i us donem la benvinguda, com diu el Manel, al darrer programa d'aquesta temporada. Escolta'm una cosa, ja portem 3 temporades junts, eh? Déu-n'hi-do, Hi ha molta conversa interessant, hem parlat de moltes coses. Sí. La setmana passada ens vam quedar amb ganes de més per parlar d'aquest documental Megamix brutal que ja s'ha estrenat i que ja la gent ha començat a parlar. Sí. Avui sí que ens vam quedar amb moltes coses pendents, amb les preguntes que ha fet la gent. No ens va donar temps, avui intentarem fer alguna més. Tindrem també per aquí a Toni Peret perquè parli del tema. Per avui al programa també tenim diverses cosetes, com tenim també el J.M. Sánchez, que el veurem després. Tindrem alguna novetat. I també tenim una cantant molt famosa que abans d'entrar amb el meollo li donarem pas perquè ens vol saludar, que és Natalie de Sound Lovers, que ara ens dirà alguna coseta. Hola, yo soy Natalie de Sound Lovers. Esto es un mensaje muy especial para Lleida TV y para los DJs de Lleida y para Manel López, mi amigo. Un saludo muy especial para ti, cantando Used to get it on, na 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 na, and I will go on, na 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 na. Ciao! Doncs moltes gràcies a Natalie per ser sempre tan simpàtica, una gran professional, porta molts anys i ja parla molt bé el castellà, que també està bé, i obre moltes portes. I tant, i tant. Mike, l'altre dia ens vam quedar coses pendents, no? Sí. Però vam fer la proposta de dir-te a tu com faries tu un documental del Megamix. És que, tal com vam comentar la setmana passada, més que un documental del Megamix, de la història del Megamix a Espanya, és la trajectòria empresarial de Ricard Campoy, en realitat. No? Amb tot i que tingui aquest títol, no? Perquè el títol és un títol impactant, Megamix brutal, és com uah, no? Com a títol està bé, el que passa que no defineix exactament l'interior, perquè l'apartat del Megamix és un tros del total, a més un tros relativament petit, perquè en realitat tot desemboca o acaba en el tercer capítol en una espècie de true crime, no? Que ara estan tan de moda, no? Però com faria jo un documental, un reportatge en profunditat de la història del Megamix a Espanya? Home, doncs jo ho faria posant l'èmfasi, com en el meu cas era d'imaginar, era de suposar, a l'aspecte creatiu. L'aspecte creatiu del propi Megamix, no? Veient tant la part de les dificultats tècniques de l'època, que eren moltes, com en la part de les dificultats creatives i artístiques, perquè, esclar, el repte constant d'innovar, de pensar efectes, mescles, combinacions que fossin originals, que sempre intentar trobar, era la búsqueda constant del sant grial, no? Buscar aquell efecte, allò que impactés a la persona que escoltava, o sigui, que finalment comprava el producte i l'escoltava a casa al·lucinat, no? Aquella sensació que, com vaig dir la setmana passada, tantes persones, milers de persones m'han dit jo comprava un Megamix, aquest Megamix té un va impactar, aquell efecte que està a aquell lloc, tal, em va encantar, allò com ho vas fer? Doncs ho vaig fer així, aquella sensació, Mike, jo crec que avui en dia ja no es pot repetir.
perquè com era la primera vegada a la història, jo que sóc dels que en aquell moment, bueno, amb això flipava bastant, perquè me quedava... Jo escoltava aquests efectes estèreo i tal, i les repeticions, i que tot anava milimètric, tot quadrat, a ritme. Sí. Aquesta sensació no es pot repetir. Una cosa que crec que és important amb aquesta història, jo crec que també són les casualitats. Sí. No et sembla? Sí, sempre hi ha casualitats. Es va ajuntar un moment de pujada del principi de la música electrònica a Espanya, sobretot a Catalunya principalment, però a tota Espanya. Es va juntar el boom de l'Italo-disco, es va juntar una explosió de petits segells discogràfics, principalment a Catalunya, però també n'hi havia a Madrid i alguna a València després. Per tant, va haver una confluència de factors. Es va juntar que hi havia un boig que va posar-se el nom artístic de Mike Platines, que és de Palafrugell, de Girona, de la Costa Brava, doncs que havia prèviament, doncs, que estava estudiant idiomes a la universitat i doncs, per practicar a les nits es posava a escoltar emissores de ràdio d'Europa i va trobar una emissora de ràdio, Radio Luxembourg, que emetia en anglès i que tenen un programa de mescles que es deia Disco Mix Express, que és el que, diríem, va donar lloc quan anàvem parlant al principi del DMC, del Disco Mix Club, que és el club de DJs més important del món, que durant anys ha organitzat el Campionat Mundial de DJs, i esclar, aquest boig, que es diu Mike Platines, doncs va escoltar això i es va quedar al·lucinat, i això doncs, el va inspirar a començar a fer megamixes, no? Es va comprar un Revox i va començar a tallar i enganxar trossets de cinta, i es van donar tota aquesta sèrie de circumstàncies. Si jo no hagués parlat idiomes, doncs tot hagués estat diferent. Si jo no hagués estat escoltant la ràdio, tot hagués passat diferent. Si no haguessin hagut aquest boom de petits segells, també hagués estat diferent. Si no hagués hagut el boom de l'Italo-disco, tot hagués estat diferent. O sigui, van confluir tota una sèrie de factors al concurs nacional de Max Music. Va fer un concurs per trobar algú que la idea inicial d'ells era simplement mesclar temes un darrere l'altre. I com es feia? En aquella època, el Raúl Orellana feia cosetes d'aquestes, que feia discos, i ja havia tret diversos, uns quants, crec, no? Havia editat, crec recordar, que l'Studio 54 Connection i crec que Blanco i Negro Mix 1 és possible. Exacte, sí. Crec recordar que s'estava I no sé si havia sortit ja el Dinamite Mix. No ho recordo, no ho tinc present. Pot ser que sí, però no ho sé. Però jo sé que havia editat ja 2 o 3 discos, perquè simplement, que no vol dir tampoc simplement, sinó que estaven molt ben barrejats i la música era de bon gust, per mi. Sí. Però mesclats i ja està, és a dir, no tenien efectes espectaculars. Per tant, aquesta nova dimensió del que jo anomeno focs artificials amb la música, fer focs artificials, això no existia, aquí a Espanya no existia. Alguns a l'estranger sí, puntualment en certs àmbits i tal, però no d'aquesta manera. Probablement d'una manera no tan espectacular, probablement, dic, no? Mike, per la gent que no sap de què parlem ara, què et sembla si fem un petit incís i posem el Max Mix 2 perquè la gent sàpigui de què parlem, perquè hi ha gent que ho té claríssim i hi ha gent que no. I és important que tingueu en compte que això jo ho feia tallant i enganxant trossets de cinta, mesurant la cinta perquè tot quadrés a ritme, i en el cas del principi, el do-de-do-de-di, està fet variant la velocitat de gravació i la velocitat del plat, és a dir, variant les velocitats, fabricar una melodia. Sonava així. Ho veurem molt visualment perquè no és autèntic, segons tu, però posarem la versió amb Revox, que es veu els talls. Jo dic que no sé si és l'original o no, que no ho sé. Vale. Saps? Vale, doncs el posem, mira. Escoltem-ho, va, i veiem-ho. Calma. El que us deia, és
A més, té la gràcia que veure-ho, És molt bonic. veure la és molt cinta amb bonic, els talls, és molt visual, és molt uah, m'entens? Correcte. I jo feia aquesta mena de barbaritats a l'època, no? I m'encantava i, de fet, jo menjava, esmorzava, sopava, dormia, vivia pensant en això. Però això són coses que es fa quan s'és jove, Sí. que estàs jugant, Sí. i que tal, i ho fas amb il·lusió i perquè t'agrada la satisfacció aquesta, és la que tu sents quan ets jove, sobretot, que després es converteix en un ofici Sí. o en una fenya. Sí, sí, però tu comences primer explorant i sent creatiu. Això és vàlid per pràcticament tota la vida, no? Primer explores i intentes crear i expressar idees, no? I això és particularment cert en el món de la música, no? Per tant, així va començar la història, però com tu dius va ser una confluència de factors, O sigui que no... Jo soc un d'aquests factors, però n'hi ha d'altres, Mike, fem una petita pausa per escoltar una de les novetats d'aquesta setmana Perfecte. i continuem. I després tindrem aquí a Toni Peret Ah, molt bé. dient alguna cosa que ja... que ja saps que sempre que diu ell alguna cosa... A veure. Ese amor llega así de esta manera, no tienen la culpa. Caballo la avanzada, porque muy despreciado, por eso no te perdono llorar. Ese amor llega así de esta manera, no tienen la culpa. Amor de complementar, amor del pasado. Ven, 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 ven. Bambolea, porque mi vida yo la preferiría así. Bambolea, bambolea, porque mi vida yo la preferiría así. Bambolea. Bambolea. Noche de perdón yo, tú eres mi vida, la fortuna del destino. Ella destino te desengaparado, lo mismo yo callé, lo mismo soy yo. No te cuento la abandono, era imposible y no te cuento de verdad. Por eso un día me cuento así de nada. Lo mismo yo callé, lo pienso en ti. Bambolea, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bambolea, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bambolea. Bambolea, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bambolea. Bambolea. Bambolea, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bambolea, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Doncs vinga, continuem parlant del Megamix, però avui estem parlant de què faries tu si haguessis de fer un documental sobre el Megamix. Doncs mira, jo Vale. posaria un especial èmfasi, com he comentat abans, a la part artística i creativa i mostraria a la gent les interioritats perquè la gent entengués, clar, evidentment hi ha trossos que els passaríem allò en plan ràpid, o trossos molt llargs, allà està ja mesurant, tipus, a tota velocitat,
per guanyar temps, allò típic que es fan els vídeos, no? Però mostraré a la gent el procés intern de creació d'un Megamix a l'època, als 80, perquè entenguin la complexitat i la menjada de coco que era i a més tot el procés creatiu, de la forma que jo treballava, de fer dibuixets en papers, recreant tot el procés perquè entenguessin el procés. I la dificultat de que, ara la llicència de tal cançó finalment no la tenim. Has de treure aquella cançó de mig del Megamix i a veure què t'inventes. Perquè no és tan fàcil com trec aquesta part i enganxo. No, moltes vegades això no queda bé. A vegades has de reorganitzar el total. I totes les dificultats que teníem. I després, tota la part aquesta de quan no et pagaven a Max Music i vas tindre de buscar alternativa en un altre país, tota aquesta part també, si no hagués sigut així... Podria parlar de quan, o l'episodi a França, anant a França a buscar el Beat Breaker, o l'episodi d'Itàlia amb el Más que Nunca, o els episodis d'Anglaterra. Jo penso si aquesta història no hagués acabat malament amb Max Music, perquè lo teu amb els Megamix va fer així, perquè amb els Max Mix que Nunca va ser una evolució, encara que el 2 era molt bo, ja el Max Mix que Nunca va ser brutal i dit per molta gent del món i gent que fa Megamix diuen que és el teu millor Megamix. Jo també ho penso, però sí que és veritat que el meu preferit sempre serà el Max Mix 2, perquè és una mica ja la revolució i el començament de tot, encara que el primer estava molt bé, el 2 ja va ser una bomba. Sí, el 2 és molt artesanal, perquè a més l'1 i el 2 estan fets només amb plats i tallant cinta. O sigui... Mike, escolta'm, què tal si parlem ara amb Toni Peret per veure què ens diu? A veure. Com faria jo un documental sobre el Megamix? Doncs mira, jo faria un reality. Tancaria durant un mes en un mateix estudi amb un Revox, amb un magnetòfon a bobina i amb 2 plats, i tal com es feia aleshores, tancaria amb Mike Platines, Toni Peret, Josep Maria Castells, Javi Lucía, tancaria el Toni Postigo i tancaria el Quique Tejada. A tots els que vam ser protagonistes del documental, tancats durant un mes. Reality show. A veure què fem. I a veure com ho fem. I a veure com ens acabem barallant, perquè segur que ens acabem barallant. Sí, al principi molt bon rotllo, no, clar, sí, oi, que amics que som. Però segur que acabem a hòstia. He dit això. Què et sembla, la idea que té, Toni? Home, hòsties tampoc, Toni, tampoc exageris, no. Mira, ja, la idea que dona ell és una mica diferent de la meva, podria ser complementària, podria ser un capítol explicant les interioritats de la part creativa i artística de la creació d'un Megamix de l'època, i es podria fer una altra part que fos això, un reality show, al qual doncs, uns quants dels protagonistes de l'època doncs, ens posem a fer-ho a data d'avui, però amb els medis d'abans, és a dir, repetir la història a data d'avui, no? Però aquí seria, perdona, però aquí seria enfrontar la tècnica, però jo crec que el més complicat és la personalitat de cadascú. Sí, per tant jo aquí proposaria que cadascú es tanqués en un estudi diferent. Per què? Perquè després no quedarien dubtes sobre qui feia què o qui és més hàbil en això o en allò. Qui és més hàbil en seqüències, qui és més hàbil mesclant, qui és més hàbil pensant idees innovadores, qui és més hàbil... M'explico? Sí. Seria una manera de que sabés la veritat sense cap mena de dubte d'una vegada per totes, perquè sempre han corregut especulacions de si això, d'això, allò. I jo inclouria a tots la gent que als 80 van fer o signar Megamix, és a dir, tant els que els van fer de veritat com els que també estan amb el nom. És a dir, en qualsevol cas... També convidaries els del Open Mix? No, sí, també, per què no? Sí. Perquè suposo que molta gent no sap què és el Open Mix, però... Sí, perquè una vegada posats a fer un producte com aquest,
un reality ben fet, doncs tu muntes 5, 6, 7, 8, 10 estudis amb el material de l'època, Sí. jo em poso en un estudi, va, tens un mes de temps, i es va filmant tot el que jo faig, tot el procés creatiu, el com ho penso, com tal, el que dibuixo, el que no sé què, els problemes que tinc amb això, allò, i a tots. I després jo faria putadetes. Ara resulta que no tenim la llicència del cançó. Fora del cançó, a veure què t'inventes, a veure com ho arregles, això, no? M'explico. Allò... I que et posin una cançó que no pegue ni amb cola. Exacte, una cançó que... A veure com te n'en surts. Tot aquesta mena de coses, no? A veure l'habilitat que té cadascú en improvisar i en pensar solucions molt creatives, l'habilitat que té cadascú, tot aquest tipus de coses, no? Tant l'habilitat tècnica com l'habilitat creativa i artística, no? Els dos cantons, els dos aspectes, no? I podria ser interessant, més que posar-nos tots junts allà, diverses persones amb un sol equip a donar idees i a fer. Clar, perquè qui dona les idees? Quines idees es donen? Són factibles o no són factibles? Qui es posa físicament a fer-ho? Clar, seria més complicat, no? Però posar-nos en estudis diferents, jo m'apunto immediatament, perquè el que sí que he de dir és que en el meu cas jo conservo intactes les meves habilitats de l'època, dels 80, utilitzant el material d'aquella època i amb la mentalitat i pensament d'aquella època. És a dir, jo puc pensar en analògic i puc pensar en digital. Tu tens un avantatge, Mike, perquè tu has estat al dia amb la tecnologia. És el que t'anava a dir, clar, perquè soc una persona que, si bé soc d'origen analògic, he fet tota l'evolució, i tant he fet l'evolució que amb els anys m'he convertit en informàtic d'alt nivell, o sigui, coses potents, i per tant, doncs, he viscut aquests dos capítols de la meva vida, i els dos els considero fascinants. Em fascina tota la tecnologia digital actual. Per exemple, jo estic posat en temes d'intel·ligència artificial fa com 5 anys i mig, o sigui, per mi no és cap novetat. De fet, he fet masterclasses sobre el tema, i tinc una conferència masterclass prevista per després de l'estiu també a Saragossa, etc. Per tant, estic amb aquests temes amb molta intensitat, però també vaig viure l'època analògica amb gran intensitat. Per tant, diríem que jugo una miqueta amb avantatge, perquè conec els dos mons molt i molt bé, no? I conservo, com dic, les meves habilitats de l'època intactes. Per tant, jo estaria encantat de fer això que em proposa. Mike, tornem malament de temps, perquè hi ha diversos temes que jo vull tocar i també hi havia consultes la setmana passada que no vam poder dir. Una consulta que ens ha dit diversos, hi ha un noi que es diu Vicente que ens pregunta, con mucho respeto a Mike y el documental, pero ¿por qué no se le nombra en ningún momento a Javier Usía? Ya que ellos dos fueron los padres, los creadores del Mac Mix, de los primeros megamixes, con Disco Mix, Master Mix. Aquesta pregunta l'hem trobat diverses vegades. I a veure si ens pots respondre per què, o creus tu que per què? Doncs el per què exacte no el sé. Jo no he decidit el que hi ha al guió, jo no sóc el director, per tant, la història o el relat que hi ha no l'he construït jo. Jo, de fet, els trossos que surto, que és poc, són el resultat de 2 sessions de gravació, una d'una llarguíssima entrevista que em van fer moltíssimes preguntes i de la qual s'han extret punts concrets, frases concretes, i un altre dia que va ser una gravació tipus actor, no? Posa't aquí i digues tal cosa a càmera. No, però més ràpid, més lent. No, això simplifica-ho, tal. Ara no, entres en plano per aquí, et poses aquí, mires aquí i dius tal cosa. O poses aquí i obres no sé què. O sigui, en plan actor, no? Perquè em van dirigir, perquè ens entenguem, no? Per tant, el per què no ho sé exactament, algun dia o altre ho sabrem, per part dels que van prendre les decisions, que insisteixo, no sóc jo. Bueno, jo si vols que et digui la meva opinió, jo crec que és una mica la part, la part tècnica o la part que saben una mica més la història real. La història real és que tu vas fer els megamixes i és veritat que era un equip vosaltres dos. Un equip, evidentment. El que passa que qui feia els megamixes, tant la part tècnica com artística i creativa dels megamixes, era jo. 100%. 100%. Clar. Això és així. I no és que ho digui jo, que tinc testimonis que ho poden
dir que és així, que ho van viure en primera persona, no una hora, ni un dia, ni una setmana, sinó durant molt de temps, diverses persones que ho van veure, per tant no és que jo m'ho inventi. Tu ets a l'època el que no dormia. Exacte, el que feia llargues sessions de gravació era jo, efectivament. Sí, jo sol. No sempre sol, alguna vegada algú... Per exemple, a l'Energy for You va estar amb mi tota la gravació Oriol Crespo, que a més va donar algunes idees molt bones i algunes scratch concretes d'ell, i que la gravació del Más Mix que Nunca, a les nits es va quedar moltes vegades amb el José Luis Hernández, però la resta de casos... Home, amb aquest tema del Javier Ucé ja acabem. Jo sé que també ha sigut una referència per a tu o un company o que t'ha influït musicalment una mica perquè al començament jo, segons he vist i m'has explicat alguna vegada, tu comparties molta música amb ell i ell tenia molta música a casa i... No, és que a veure, no, això de la música a casa era sobre el Castells. Vale. Era el Josep Maria, que érem amics. Però en qualsevol cas, el Javier i jo en el seu moment punxàvem junts a cabina. Clar, i ell és DJ, i bon DJ, tot s'ha de dir, però ell no... A veure si m'entens. La mentalitat o el perfil que té cada persona és el que és. Ja sé que té una mentalitat tècnica i de crear amb la tecnologia, tècnica i creativa amb la tecnologia, i gent que té un perfil diferent, que té un altre perfil. El seu perfil és un altre. Per això érem complementaris. Aquesta és l'explicació molt fàcil d'entendre i molt lògica, no? I sortíem els dos perquè treballàvem junts. És tan simple com això, no? És així de senzill. Té més història. Tenim que fer un petit incís per veure l'última participació d'aquesta temporada de J.M. Sánchez, que ens porta, entre d'altres, a la Spagna, te'n recordes d'Spagna? I tant. Encara continua a tope. Que per cert es pronuncia en italià Spagna. Molt bé, no? Jo t'ho dic, O sigui, en castellà es pronuncia malament i en italià es pronuncia més o menys bé. No, és que jo parlo italià, bàsicament per això. En italià es pronuncia Spagna, que significa Espanya. Molt bé. És el nom del país, tal com en italià diuen Espanya. Ho escriuen amb S i amb GN i ho pronuncien com a amb S. Comença amb S. Espanya. Molt bé. J.M. Sánchez. Vinga. Hola, amics i amigues, anem apretats avui, per tant, donem inici. 1987, Ivana Spagna, amb estil italo-disco, i després del seu primer gran èxit l'any anterior, Easy Lady, ens presenta el tema Call Me, número 2 a la llista, Official Singles Chart, i gairebé inèdit que un tema d'aquest estil musical entrés a la llista dance dels Estats Units d'Amèrica, però ho va fer arribant a la seva posició 13. Amb vosaltres, Spagna. Continuem amb els 90, concretament viatgem al 95. Ell, Bobby Brown, excomponent de New Edition, va contribuir a la banda sonora de Ghostbusters 2 i recordem molts bons temes com Every Little Step o My Prerogative, però avui marcarem com a objectiu el tema Jumping Around, posicions. La 19, a Anglaterra, la 3, al Hot 100 i la 15, al Dance Club Sounds. Amb vosaltres, Bobby Brown. Bé, ja veieu que ho tenim aquí tot preparat. Fins aquí arriba aquesta temporada. Ha estat tot un plaer poder compartir aquest espai amb el Manel, el Mike i la resta de col·laboradors. I com no podia ser, agrair-vos a vosaltres que sou l'audiència puntual del programa, el vostre seguiment. Bon estiu a tothom, sigueu feliços i ens tornem a veure a la tornada. Petons i abraçades. En cabina, com sempre, J.M. Sánchez. Gràcies per acompanyar-nos. Doncs ja estem a la recta final. Mike, me sap molt greu, ja saps que falten... Jo encara tinc preguntes per aquí que crec que són interessants, però bueno, jo crec que no ens dona temps. Simplement, pues bueno, agrair-te, com no, que hagis estat una tercera temporada amb nosaltres i esperem que la següent temporada,
que jo crec que gairebé segur la tindrem, estigues amb nosaltres, perquè ets una font d'informació que a mi, almenys, cada programa m'ensenyes moltíssimes coses, i simplement recomanar el que diem del documental, on se pot veure aquest documental? Jo el que us recomanaria, crec que és la millor opció, i ho dic de veritat, és que aneu al meu mur de Facebook i allà hi ha 2 posts meus, baixeu una miqueta, hi ha un parell de posts, un amb la versió, hi ha l'enllaç a la versió en català, i un altre on hi ha els 2 enllaços a les 2 versions en castellà. Una amb subtítols en castellà i l'altra doblada al castellà. Per tant, teniu les 3 opcions al meu mur amb enllaços clic directes a plataformes d'internet i allà ho teniu tot. I ja que visiteu el meu mur de Facebook, home, clic seguir i em seguiu, i esteu seguidors, amiguetes, i comenteu alguna cosa. Quan hagueu vist els docus, doncs, hòstia, m'ha agradat, no m'ha agradat, això, allò, comenteu. I això és final de temporada, si no m'equivoco. Mike, és que ara estic mirant aquí consultes i una última consulta que ens han dit. Vinga. Escolta, abans ha parlat una mica del tema, però on són els màsters de tots els teus megamics? Molt bona pregunta. Des del, excepte Max Mix 2 i Más Mix que nunca, els màsters els tinc jo tots aquí a casa meva. En cinta de bobina i amb els talls. I algun dia ensenyarem a càmera els màsters originals. Mike, això queda pendent, Sí, ho farem. Això queda pendent i amb moltes ganes. Sí. Mike, moltíssimes gràcies. Gràcies a tots per la paciència que heu tingut d'aguantar-nos 3 temporades seguides. Anem a per la 4ª. És un autèntic plaer i, com diu el Manel respecte a la informació, per mi és un plaer compartir els meus coneixements, investigar, documentar-me per explicar-vos coses que penso que poden ser interessants, sempre relacionades amb l'àudio, amb el so, amb els DJs, amb la música, amb tot allò que ens apassiona i que és el motor de les nostres vides. Perquè sense la música, sense la creativitat, sense l'art, el món seria molt avorrit. Per acabar, apretaré una mica, com sempre. Ara fa dies que no ho faig tant. Ai. No, te vull demanar que em diguis una cançó per tancar. Perquè te la punxaré ràpid, perquè tinc aquí el buscador i te la poso ja. Home, podries posar Silver Pozzoli, Around My Dream, que és la cançó que inaugura el Max Mix 2, que, com dius tu, és el teu megamix favorit, no? Per tant, exacte. Som-hi. Mike, moltíssimes gràcies. Vosaltres. I ens veiem la següent temporada. Exacte. Adéu. Mike, bona nit. Bona nit. Adéu. My dream around my sweet desire. You are the elder moon that's in the sky. I see there is a glow on all the people. Yes, they know that I'm so deep in love. Day after day I'm feeling very happy. Since you came I knew you were the one. I want a love to keep me going, baby. I close my eyes and all I dream is you. Sing, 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 sing my dream around. Do, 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 sing my dream around. Sing, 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 sing my dream around. Do, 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 sing my dream. I want you to stay here beside me, honey. Put your lips on mine and take my mind tonight. You are my light, my star, my rain and fire. DJ Lleida, amb Manel López, Mamomo.